Creu Roja la Noguera ha celebrat aquest dissabte a Balaguer la trobada anual del voluntariat, que enguany arriba a la 17a edició després de no haver-se pogut celebrar els darrers 2 anys a causa de la pandèmia. L'objectiu de la trobada és fomentar la vida participativa del voluntariat, tant per formar com per cohesionar l'equip de voluntariat de l'entitat, com per a fer un reconeixement a la seva tasca. Així mateix és un espai formatiu i lúdic. La trobada s'ha fet novament a la seu comarcal de Creu Roja, situada a la carretera C13, i ha començat amb la benvinguda i presentació tant per part del president de l'entitat, Lluís Vilarasau, com dels representants polítics de Balaguer i comarca. També enguany, coincidint amb el 150 aniversari de Creu Roja Lleida, s'ha fet un agraïment als socis de l'entitat pel seu compromís i suport. Seguidament s'ha fet una valoració i un vídeo recull de les activitats realitzades per Creu Roja a la Noguera. Segons ha explicat a Ràdio Balaguer, la tècnica de Creu Roja i coordinadora de Creu Roja a la Noguera, Vicky Armengol, des de l'entitat s'han mostrat molt contents per poder tornar a celebrar aquesta trobada i fer personalment un agraïment als socis i voluntaris. És un homenatge al voluntariat perquè fa molt bona tasca. A més, després de la pandèmia hem estat 2 anys sense poder retrobar-nos i agrair-ho. Ho havíem fet d'altres maneres, amb petits detallets i tal, però res com el contacte humà. I més a la nostra entitat, que la nostra matèria prima és les persones. Des de la paeria de Balaguer, el paencap Jordi Ignasi Vidal ha agraït la tasca que fa l'entitat, sobretot per la resposta humana a primera línia, en el cas de la pandèmia i ara amb el de la guerra d'Ucraïna. Com en el cas de Creu Roja, que saben passar a primera línia, després ja se va fent les coses més conjuntament, però sí que tenim la sort de poder-hi comptar, perquè si no la capacitat de reacció amb tots els prerequisits legals que hi ha sigui més complicada, i tindre un voluntariat disposat i a més has de tindre, pues, tant que les tècniques com el comitè siguin persones obertes, no? Que realment quan apareix una cosa nova no diguin això no ho tenia previst, no? Evidentment ningú tenia previst aquesta guerra, ningú tenia previst la pandèmia, però calia donar-li resultat igualment, i si calia gent per ajudar la gent a trobar els punts de vacunació, per informar-los, etc., sabíem que podíem comptar amb la gent de Creu Roja, per tant. Vidal també ha recordat els 2 convenis de suport a l'entitat. Aquest any els voluntaris també han realitzat un taller de risoteràpia i un altre de com preparar una farmaciola de primers auxilis. Un dinar popular ha posat el punt final a la trobada.